La biomedicina és el coneixement i la recerca en els àmbits de la medicina, la biologia i la química. És important comprendre que tots els organismes vius estan fets de cèl·lules i les cèl·lules es repliquen i es repliquen i es repliquen, però no totes poden replicar-se de la mateixa manera. De fet, no totes les cèl·lules es repliquen igual. Hi ha unes cèl·lules especials, que són les no diferenciades, com les cèl·lules mare. Els vegetals, com ara la pastanaga, també tenen cèl·lules mare. Es diuen una mica diferents, cèl·lules meristemàtiques, i es troben al meristem. El meristem és aquesta zona d'aquí, entre la tija i l'arrel. Aquí trobem cèl·lules no diferenciades que poden esdevenir tant tija com arrel. Us proposem un experiment. Compreu al mercat pastanagues senceres. Un cop teniu les pastanagues senceres, tallarem la pastanaga, que és l'arrel, i gran part de la tija. Ho podem fer amb diferents mostres, per si alguna té algun problema. Agafarem gots petits i col·locarem la zona de teixit meristemàtic de les pastanagues en ells. Ara les regarem una mica i deixarem que passin uns dies perquè tornin a créixer. Les pastanagues han tornat a créixer a partir dels teixits meristemàtics. Les nostres cèl·lules es repliquen seguint el codi dels nostres gens. És el nostre genotip, però això fa que tinguem una aparença o una altra. És el nostre fenotip. El nostre fenotip és com som exteriorment. De fet, podeu investigar el vostre. Per exemple, jo soc castanya. Per tant, entre aquests 3 colors de cabell, segurament podríem dir que trio aquest. A més, si hagués de mirar el color dels meus ulls, diríem que no és verd, no és blau, també és marró. Per tant, el meu fenotip de moment és marró-marró. El color del nostre cabell o el color dels nostres ulls és quelcom en què ens hi fixem molt sovint, però hi ha altres característiques que també segueixen la nostra línia familiar, perquè també estan vinculades als gens. Per exemple, una d'elles està a la nostra oïda. Us heu fixat si teniu l'orella enganxada o desenganxada? La meva és enganxada. Per tant, entre fenotip desenganxada i fenotip enganxada, triaré enganxada. Altres dades curioses les trobem al nostre dit, al polze. Hi ha persones que el poden doblegar moltíssim. Jo, en canvi, no. Per tant, entre polze molt flexible i polze rígid, jo triaré polze rígid, que serà aquest. Anem dibuixant el meu fenotip. Una altra dada interessant la trobarem a la llengua. Hi ha persones que poden fer això. I hi ha persones que, per molt que ho intenten, no ho poden fer, no poden doblegar la seva llengua. Per tant, això és un altre tret característic. En el meu cas, sí puc doblegar la llengua, per tant, triaré el lila. Aquí he recollit algunes dades del meu fenotip, que ara posaré al nucli d'una cèl·lula meva simulada. Aquí trobarem la informació per replicar la meva aparença externa. Us animem a fer el vostre fenotip i el dels vostres familiars, a veure si trobeu relacions.